cròniques edetanes. El podcast del Camp de Túria. Històries, historietes, embolics i romanços dels nostres pobles. Dins de les 14enes jornades d'història local de la Pobla de Vallbona, el filòleg Joan Benlloch presenta una comunicació titulada El patrimoni religiós de la Pobla, el tresor de Sant Jaume i els primers documents de l'ermita de Sant Sebastià. En una primera part de la seva exposició, presentà un inventari de joies i objectes religiosos de la parròquia de Sant Jaume, fet a l'entorn del 1450. En un primer moment, explicà la gestió d'aquests béns per part dels jurats de la Pobla, responsables d'aquest patrimoni local. A continuació, exposà els elements inventariats amb alguns comentaris de tipus històric i etnogràfic. Al segle XV, Sant Jaume, el titular d'aquesta parròquia, encara no era el Matamoros actual, sinó el Sant Pelegrí amb sandàlies, bastó i petxines, tal com apareix en la magnífica taula gòtica de Reixac que es conserva al temple. Per això, sentirem a continuació l'himne d'un Pater Familias, el cant dels pelegrins de Sant Jaume, del Còdex Calixtinus, datat al segle XII. La primera cosa que em va cridar l'atenció és la gestió d'aquest conjunt d'elements religiosos. La major part d'ells eren el que avui diríem joies, però no tot eren joies. Bé, aquests elements és la gestió, és a dir, vosaltres sabeu que en les esglésies una de les coses que més crida l'atenció quan aneu és que se fan celebracions litúrgiques, i en les celebracions litúrgiques n'hi ha tota classe de coses daurades, de coses precioses d'or, de perles, de vestits luxosos, especials, en fils d'or i coses d'aquestes. I tot això és un conjunt en fi, el que en aquella època deien joies. Però imagineu-vos la Pobla de Vallbona, 1450,
hi ha un retorn, 1449, perquè veig que esteu mirant, 1449, hi ha un retorn que li diuen Pere Ferrandis. Aquest home acaba el seu període en la Pobla i ve un nou retorn, que és Pere Castell. La cosa més lògica, des del nostre punt de vista d'avui, seria que Pere Ferrandis, quan se'n va, li presenta a Pere Castell, que és el seu successor, li presenta una nòmina, un escrit, i aquell signa, com volen dir, totes aquestes coses estan en la parròquia. Doncs no funcionava així. La gestió era d'una altra manera. El retorn se'n va i li presenta als jurats de la Pobla, que en aquest cas eren Joan Julià i Mateu Enyegot, els presenta l'inventari amb tots els béns, les joies de l'església, i els jurats immediatament remeten totes aquestes joies al nou retorn. És a dir, que passen no directament de retorn a retorn, sinó que passen a través dels jurats. Els jurats són els que gestionen, entre cometes, com a amos. És a dir, la Pobla era l'ama d'aquestes joies, la Pobla amb els seus representants són els que gestionaven aquestes joies. Això és una cosa que m'ha cridat l'atenció i volia ficar-la. La cosa se va repetint. En 1450, Pere Castell, el retorn, se'n va i torna les joies als jurats. Els jurats se les enduen a casa, se les reparteixen i se les enduen a casa, i estan un any en casa dels jurats. Al cap d'un any comença a servir mossèn Jaume Ferrer, un altre retorn, i al 100 demà mateix, el dia 16 de maig del 51, Pere Montagut i Jaume Navarro, que eren els jurats, li tornen a donar les joies a Jaume Ferrer. És a dir, que les joies estan sempre, gestionades pels jurats. Això era una curiositat que m'havia cridat l'atenció i volia... Anem a parlar de l'inventari, de quines joies estem parlant. L'inventari, si se fa la publicació d'esta xerrada, el ficaré, però jo així no volia llegir-lo tot perquè és una miqueta fora de lloc. El que sí que he fet és, si teniu un xicotet resum del que hi ha. Jo he agrupat totes les joies, les he agrupat en 5 grups. En el primer grup són joies de metalls i pedres precioses. Apareixen materials com l'or, molt poquet, per no dir gens, or n'hi havia molt poquet, però argent, o sigui, plata, ells sempre diuen argent, argent daurat, argent blanc, llautó, perles, corall, esmalts, pedres de vidre. Amb tot això, què fan? Fan calces, patenes, crismeres, agulles, creus, crucifixos, corones, hi ha moltes corones, no sé per què, flors, espigues, custòdies, les espigues o les flors segurament eren custòdies perquè diu per a posar dins el Corpus Christi. Llànties, encensers, navetes, etc. Tot això és un grup d'elements que apareixen. Un altre grup important són, jo crec que el més nombrós, són els teixits preciosos. Seda i or, seda morisca, damasquí, vellut, setí, drap de ras, drap d'Espanya, cuiro, etc. I amb tots aquests materials feien tovalloles, mantells, capes, casulles, dalmàtiques, xapellets, palis, cortines, davantaltars, frontals, etc. M'he trobat un grup d'objectes especials, per exemple, que no són joies pròpiament, per exemple, un faristol per ficar el llibre damunt, bordons, que són uns pals grans, tombes, monuments, caixetes, estoig, canelobres, escales, una escala de gat, campanetes, un rellotge. En la Pobla, en 1450, ja sabien l'hora que era, perquè tenien ja el seu rellotge. I un altre grup són llibres i missals, lògicament, epistolers, que sempre, en el document, sempre fica pistolers. Al principi, quan el llitges, dius, en la Pobla, un pistoler. Són epístoles, llibres de les epístoles, evangelisters dels evangelis, santorals, oficiers, responsers, ordinaris, etc. I l'últim grup, el que més
gràcia m'ha fet perquè per a mi m'ha cridat molt l'atenció, era el tema de la música, partitures i instruments musicals. Apareixen saltiris, consuetes. Bueno, jo quan vaig llegir això de consuetes, diu la consueta vella. És que igual si se feia els consuetes era per a fer representacions a l'església. És a dir, que a la Pobla, en 1450, segur que se feia algun tipus de representació litúrgica, potser una passió o uns pastorets de Nadal, de Belém, no ho sé, però n'hi ha consuetes. Quaderns de cant pla, santoral notat, és a dir, notes de música, són partitures, el que avui diríem partitures, quaderns de cant d'orgue i sobretot orgues. Però no penseu en l'orgue de Notre Dame, penseu en este orgue que teniu allí, eren cosetes molt xicotetes, eren instruments molt xicotets, amb llor d'un parell d'escales, i eren transportables completament, perquè, per exemple, n'hi ha un ítem que diu 3 orgues esclafats, o sigui que s'esclafaven, però es deixaven, i després apareix diu un orgue, és a dir, que anaven fent. Comentaris sobre el tema este. Simplement dir que, per exemple, n'hi ha un ítem que vos el llis complet perquè val la pena escoltar-lo. Diu, una creu d'argent daurada amb son crucifici que pesa 10 lliures i 5 onces, amb cordons de seda verds i vermells, amb 10 esmalts grans, amb les armes, vol dir amb l'escut, del comte de Luna, de Sant Jaume i de Portaceli. És a dir, els 3 poders, d'alguna manera, que havia a la Pobla, que era el poder dels comtes de Luna, que eren els senyors del poble, Sant Jaume, que era l'església, i Portaceli, que eren els que anaven ficant i llevant, els que gestionaven l'església. Benaguasil. N'hi ha una altra cosa que m'ha cridat molt l'atenció perquè n'hi ha un ítem que diu un mantell vermell de combregar, que era de Benaguasil. Què vol dir això? Que, jo què sé, se pot interpretar de moltes maneres, però una de les maneres que és possible és que, com que l'església de la Pobla fon un trasllat de Benaguasil així, en aquest trasllat s'endurien, quan feu un trasllat s'endugueu tot, no? Doncs quan se feu el trasllat de l'església de Benaguasil de la Pobla, s'endurien les coses que necessitava l'església. I segurament en 1450 encara devia quedar un drap de vermell de Benaguasil. També és curiós les advocacions que apareixen, el Jesús, la Verge Maria, el Lignum Crucis, la salutació, no diuen l'anunciació, diuen la salutació, l'adoració dels Reis d'Orient, l'Ascensió, Sant Jaume, Sant Miquel apareix molt i Sant Onofre. Bueno, fins ací. I després n'hi ha més comentaris, apareixen un retaule en l'església de la Pobla, un retaule, i després parla de lo retaule xic, és a dir, que hi havia 2 retaules. No sé si, veurem si me dona temps, veuríem estos retaules al final. Un mantell de la Verge Maria vol dir que hi havia una estàtua, crec jo, és la meva interpretació, una estàtua i li ficaven un manto, dic jo. L'altar de Santa Maria, només se parla de 2 altars, l'altar de la Verge i l'altar de Sant Jaume. Els llibres que vos he dit, alguns eren verdaderes meravelles. Diu, un oficier gran amb cobertes forrades de cuiro de cérvol. Imagineu-vos el cuiro, la pell. Amb llandes de ferro, així tal qual. Amb una perla, que seria de veritat. Lo qual, tal. Hi havia una Verònica, ho dic perquè per ahir va circulant la bifaz esta, que és una Verònica, d'alguna manera també se diu. Doncs ja en 1450 se parla de l'església de la Pobla, una Verònica pintada en pergamí. No està pintada en fusta, com la que coneixem avui, però és una pintada en pergamí. I després el conjunt de música instrumentals apareixen molts cants i moltes coses que per a mi són una novetat. Cròniques edetanes.
La segona part es centra en l'exposició d'una sèrie de donacions testamentàries, documentades entre el 1450 i el 1456. Aquestes dades confirmen les hipòtesis d'alguns estudiosos, com Sartou o Sanchís Civera, els quals suposaven que aquesta ermita era del segle XV. Els documents confirmen que les obres es van realitzar entre el 1452 i el 1456 i, 2 anys més tard, es feu la casa dels ermitans. Aquests documents també posen de relleu que la titularitat d'aquesta ermita no solament era de Sant Sebastià, sinó que anava acompanyat de Sant Fabià, un papa del segle III, martiritzat el mateix dia que Sant Sebastià, el 20 de gener. La tercera titular de l'ermita era Santa Anastàsia Farmacolítria, una santa curadora a partir dels fàrmacs. En definitiva, una capella dedicada als patrons protectors contra la pesta. A continuació, podem sentir els gotxos a Sant Sebastià, en una versió popular recollida a Vinaròs, on també té una famosa ermita. Màrtir sant molt singular, implorant vostra clemència. Guardeu-nos de pestilència, gloriós Sant Sebastià. Vostres pares vos criaren en el sant temor de Déu i en la infància us ensenyaren ja el deví sant amor seu, amb el qual vareu guardar pura i santa la innocència. Guardeu-nos de pestilència, gloriós Sant Sebastià. Anem a veure, abans de parlar de l'ermita de Sant Sebastià, voldria simplement exposar què han dit altres persones abans d'avui. Què han dit? Mireu, cap al 1900, un historiador, que li diem Pere Susías, va escriure: no muy lejos del caserío de las Ventas se halla la ermita de San Sebastián, que es un edificio sencillo, con un solo altar, y esta es la primera iglesia que tuvo la población de la Puebla de Vallbona, en la cual se congregaban los fieles para oír misa. No se sabe de qué año era. Bueno, després Sanchís Civera, també més o menys de la mateixa època, cap al 1922, diu, este home diu molt poquet, però el poquet que diu és perfecte, diu: en el Calvario existe una ermita dedicada a San Sebastián, obra del siglo XV, és el primer que ho diu, que guarda un magnífico retablo de aquella época, siglo XV, muy bien conservado. Mireu el que diu ell i ara comparem el que diu Carles Sartou, que és contemporani d'ell, completament contemporani. Diu: la ermita de San Sebastián, que ocupa la parte alta del Calvario, más allá de las Ventas, es un edificio gótico. ¿Vale? Es el primer que parla de gótico. Con techumbre de barraca, 2 aigües, restaurada, sostenida por 3 arcos apuntados. I continua Carles Sartou descrivint el tríptic de Sant Sebastià. I diu: l'autor d'esta obra, del tríptic de Sant Sebastià, diu: debió ser un maestro maravilloso de comienzos del siglo XV. Torna a parlar del segle XV. San Sebastián está representado al tamaño natural en la tabla central. Un tríptic son tres tablas. Entonces, diu, en la tabla central está San Sebastián. Tamaño natural, desnudo, asaeteado sobre fondo de una ciudad murallada. A derecha e izquierda aparecen otras 2 tablas de igual tamaño representando un santo pontífice. Un santo pontífice. I recordeu-se, un santo pontífice. I a l'altra banda, una santa, que com no té ni idea, doncs diu Santa Mònica o Santa Anna. Una d'estes, ¿vale?
Això és el que tenim. Bueno, per si algú pregunta, Llavata també va escriure moltes coses, de fet dedica 2 capítols del seu llibre a l'ermita de Sant Sebastià. En el primer el que fa és exposar o, diguem, d'alguna manera repetir, citar a Sucías, el primer que hem vist, i a Sartou. El que passa és que no esmenta el nom de Sartou, el copia un poc com si... I conclou Llavata que la ermita se construyó a raíz de la Reconquista, por ser el gótico, el estilo imperante en la época. Bueno, després esmenta una sèrie de documents parlant de l'ermita, dins de l'ermita, i s'embolica entre l'església de les Ventes i l'ermita de Sant Sebastià. Les embolica les dues esglésies. Bueno, i el segon capítol, que jo vos recomano vivament la seva lectura, se diu Origen mitológico de la ermita de Sant Sebastià. Vale. Ho llegiu i ja està. I ara venen els documents. Anem a parlar dels documents que jo he transcrit i apareix. Ahir, no sé si ho podeu veure, però bé, en la quarta línia, per exemple, diu Sant Fabià, Sant Sebastià e Verge Santa Anastàsia. Bé, ara parlarem de tot això. Anem a veure els documents. Jo me vaig trobar un document de l'any del 27 de juny de 1450, que era un testament que dia literalment: jo, Jaume Ferrando, menor, malat, fas e orden lo meu darrer testament. I dins del testament n'hi ha un ítem que diu ítem. Lleix a l'obra de l'ermita que s'ha de fer dels benaventurats Sant Fabià e Sant Sebastià e Verge Santa Anastàsia. 5 llibres. És a dir, que l'home fa un testament, està a punt de morir, fa un testament i deixa 5 llibres per una ermita de Sant Fabià, Sant Sebastià i Santa Anastàsia que s'ha de fer. I aquest mateix any, el 8 de juliol, uns dies més tard, diu: jo, un altre testament, jo, Pere Rausell Llauraor, veí del lloc de la Pobla, malalt, de greu malaltia detingut, en mon bon acostumant seny, manifesta l'ocuela, faig i orden lo meu darrer testament. I entre altres coses diu: deixe a l'ermita que s'ha de fer dels benaventurats Sant Fabià, Sant Sebastià. Fixeu-vos que sempre ho diuen en el mateix ordre, que això no és casualitat. Sant Fabià, Sant Sebastià i Verge Santa Anastàsia. No ho diuen d'una altra manera, ho diuen en aquest ordre. També deixa 5 llibres. I aquest mateix any, 3 dies més tard, l'11 de juliol, mor una dona, fa testament una dona que li diuen Antona, que era la muller d'Alemany Montagut, que era un llauraor, veí de la Pobla, i diu: faig i ordene el meu darrer testament i deixe a l'ermita dels benaventurats màrtirs Sant Fabià, Sant Sebastià i Verge Anastàsia que s'ha de fer en el lloc de la Pobla. És a dir, que en 1450 hi havia la idea de fer una ermita. Arribem a l'any 51, 1451, el dia 18 de gener, fa testament un home que li diuen Jaume Ferrando, major, i diu: deixe als benaventurats Sant Fabià, Sant Sebastià i Verge Santa Anastàsia, igual, 5 sous. I afegeix: si es farà l'ermita. Ves a saber si es fa. Però si es fa, doncs ho deixa. Bueno, continuem. L'any passa un any, el 52, i en el 53, el dia 2 de juny del 53, diu: jo, Elicent, muller d'en Jaume Navarro, tal, malalta, tal, deixe a l'ermita del dit lloc de Sant Fabià, Sant Sebastià i Santa Anastàsia 5 sous. Així no diu que s'ha de fer, ni si es farà, es deixa a l'ermita. Vale? Això en el 53. En el 54, una altra persona diu, no, 2 persones que fan el testament juntes, diuen: deixem a l'ermita de Sant Fabià, Sant Sebastià i Santa Anastàsia del dit lloc, cadascú 3 sous. 3 sous cada un, o sigui, 6 sous. Deixen a l'ermita, ja, l'ermita.
I després arribem a l'any 56, que estos ja no vos els vaig a llegir, però a l'any 56 n'hi ha 1, 2, 3, 4, 5 i 6. N'hi ha 6 persones de la Pobla que deixen diners a l'ermita de Sant Fabià, Sant Sebastià i Santa Anastàsia. Si mireu, veureu que ja a partir d'ací, hi ha, comentaris, anem a veure. La cronologia, heu vist ràpidament que del 1450 al 51, en aquests 2 anys, tenim, de repente, les primeres notícies d'una ermita que se vol fer en la Pobla. Del 52 al 55 tenim unes donacions puntuals a l'ermita, donacions puntuals. En el 56 tenim una acumulació de donacions. En un any se fan moltes donacions juntes. I en el 50, perdó, m'he equivocat, és en el 1458, està mal, 1458, o sigui, 2 anys més tard, notícia dels primers ermitans. Si això ho resumim, podem dir, primer se fa un projecte, les primeres donacions, l'ermita és un projecte, en el 52 se degueren iniciar les obres perquè en el 53, 54 i 55 se continuen fent donacions, però ja no diu què es farà o què s'ha de fer o si tal. No, diuen per l'ermita. Jo crec personalment que està fent-se. I arriba el 56 i aquesta acumulació de donacions no té que ser altra cosa, només que el moment de la inauguració de l'ermita hi ha un boom de devocional i és el moment de la inauguració de l'ermita. A continuació se fa la casa de l'ermita i en el 58 la inauguració de l'ermita. És que l'últim ítem d'abans diu Nos, Guillem de Xerp, ermità, diu ermità, Joan de Xerp, Paraire i Caterina, cònjuges, veïns de la Pobla. És a dir, apareix un document de... És que m'he deixat alguna per ahí. Apareixen com que ja estan els ermitans. Comentaris ràpidament. Sí, la cronologia. Les advocacions, ja està, ja acaba. Sobre les advocacions, vos haurà cridat l'atenció este trio de sants, Sant Fabià, Sant Sebastià i Santa Anastàsia, que resulta que els tres són els 3 advocats contra la pesta. És a dir, en 1450 la Pobla no tenia dispensari, no tenia l'ambulatori, no tenia res de tot això. Quan vinga la pesta, què fem? Se fem una ermita als sants de la pesta. I llavors fan una ermita i fiquen els 3 sants patrons de la pesta. Sant Sebastià i Sant Fabià eren una d'aquestes parelles de sants, igual que està Sant Abdoni Senent, Sant Damià i aquestes parelles de sants, inclús en la mitologia grega, està Càstor i Pòlux, són tot parelles i són una parella d'un vell que és Sant Fabià i un jove que és Sant Sebastià. El 20 de gener és Sant Sebastià, ja ho sabeu, però aquest dia també és Sant Fabià. Sabíeu que és el mateix dia, perquè eren els 2 màrtirs d'aquest mateix dia. Santa Anastàsia era el que faltava a la farmàcia. Després d'anar al metge, a l'ambulatori, vas a la farmàcia. Santa Anastàsia és una especial sanadora. En tots els això apareix com a farmacolítria. Farmacolítria vol dir sanadora a través de fàrmacs. Estos anys, al final, se redueixen a Sant Sebastià i hi ha, el que vos havia dit abans, el fet que sempre diuen Sant Fabià, Sant Sebastià i Santa Anastàsia era l'ordre en què estaven pintats. Això me fa pensar a mi que ja existia, anterior a fer l'ermita, ja estava fet el retaule en l'església d'ací. I és un dels retaules que hem vist al principi en els inventaris que apareixen uns retaules en l'església. I la gent, quan fa el testament, diuen els sants sempre per ordre. I són el mateix ordre que n'hi ha allí. El Sartou, el primer, diu, un episcopo o un papa és Sant Fabià, i la Virgen que no sabia qui era, no era altra que Santa Anastàsia. Res, i ara si teniu 4 imatges, ahí teniu Sant Fabià i Sant Sebastià, que apareixen
En mil capelles i en 1000 històries i en 1000 ermites apareixen junts. Sant Fabià, Sant Sebastià. Este quadre que està ahí prop de Xàtiva, a la costera, devia ser semblantíssim al que n'hi havia en la Pobla, perquè està Sant Sebastià al mig, a l'esquerra, o sigui, al seu costat d'allà, d'ací, era Sant Fabià, i a l'altra banda, en compte de Santa Anastàcia, que no era tan coneguda, ficaren a un altre patró de les pestes, Sant Roc, que era més modern i que al principi no existia. I ja està, Santa Anastàcia sempre en el potet per curar-te, del potet de mercromina o de lo que fora, i ahí la teniu. I moltes gràcies. Implorant vostra clemència. Guardeu-nos de pestilència, gloriós Sant Sebastià. Fins ací un nou programa de Cròniques Edetanes. Agraïm al Centre d'Estudis Locals i a l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona la gravació d'aquest programa en el qual hem anat escoltant diversa música de la que ja vos hem documentat. Sols afegir que les narracions de Neus Domínguez estaven acompanyades de la cançó Gaude Virgo Mater Christi, una de les peces amb més fama del segle XV. I per això aprofitem per acomiadar-nos amb versos del gran Ausiàs March, el poeta de la Safon i coetani de l'època. Ho fem amb una gravació de Raimon de l'abril de 2006 a la Pobla de Vallbona precisament, l'última realitzada al Camp de Túria, en la gira de l'acomiadament dels escenaris del cantant de Xàtiva. Com sempre, la sintonia del nostre programa l'agraïm als ministrers de Màrcies de Cime Galduf. Als nostres webs trobareu els enllaços pertinents. Veles events han mos desig complir, faen camins dubtosos per la mar. Mestre i ponent contra d'ells veig armar, xaloc llevant los deuets subvenir, ab llurs amic lo gret e lo mitjor. Fent humils pregs al ventre muntanal, que en son bufar l'ocia parcial, e que tots cinc complesquen mon retorn. Bollir al mar com la cassola en forn, mudant color a l'estat natural, e mostrar a voler tot a res mal, que sobre si atur un punt al jorn. Grans e pocs pells a records correran, e cercaran amagatalls secrets, fugint al mar on són nodrits e fets, per gran remei en terra eixiran. Amor de vos jo en sent més que no en sé, de que la part pitjor me'n romandrà, e de vos sap lo qui sens vos està, al joc de daus vos acompararé. Jo tem la mort per no ser-vos absent, perquè amor per mort és anul·lat. Mas jo no creu que mon voler sobrat busca ésser per tal de partiment. Jo sóc gelós de vostres cas voler, que jo morint no me
camí oblit, sols és pensar-me tol del món d'elit, car no es vivi no creu se busca fer. Après ma mort d'amar per dau poder, e si a tos tenir a convertir. E jo forçat d'aquest món seré eixit, tot lo meu mal serà vos no ver. Amor de vos jo en sent més que no en sé, de que la part pitjor me'n romandrà, e de vos sap lo qui sens vos està. A joc de daus vos acompararé, a joc de daus vos acompararé.